Tarragona 100%. Ricard Lahot. Mentre aquí deixem enrere l'estat d'alarma, en l'altra punta del món, a l'Índia, estan patint aquests dies, ja des de fa unes quantes setmanes, una crisi sanitària molt greu, extraordinàriament greu, a causa de la Covid-19. Milers de persones moren cada dia a l'Índia per falta d'oxigen i de llits als hospitals. Avui en volem parlar al Tarragona 100% amb Laura Román. Ella és la representant a Tarragona de la Fundació Vicente Ferrer, una entitat que treballa des de fa molt de temps a l'Índia i que està demanant suport per fer front a aquesta onada tan greu de Covid-19. Laura Román, bon dia. Hola, bon dia, Ricard. Quina és la situació? Què sabeu des de la Fundació Vicente Ferrer en general de la situació a l'Índia, que ja s'arrossega des de fa setmanes i que és, com dèiem, especialment greu? Sí. Bueno, sabem en part el que tots ja sabem, i és que aquesta segona onada de Covid a l'Índia ha arribat com un tsunami. De fet, l'Anna Ferrer parla de tsunami, no parla de segona ona. Ha arribat de forma molt brusca, a més amb una incidència molt, molt, molt important en gent jove, que des d'un primer moment tenen necessitats d'oxigen imperioses, i ha arribat així. Ha arribat sobre un sistema sanitari una mica fràgil, ha arribat sobre una situació de relaxació general de tot, després d'una primera ona que van superar, la veritat és que molt bé, i estan patint. La veritat és que estan patint molt. Això és el que tots sabem. El que nosaltres sabem des de la Fundació Vicente Ferrer és que també, òbviament, a Anantapur, a la zona del sud de la Índia, aquesta segona ona està impactant, i el que sabem és que la Fundació Vicente Ferrer té un hospital de referència, l'Hospital de Patalapali, que en aquests moments té necessitats d'oxigen. I aquesta és la campanya que ara m'han llançat, que s'ha llançat des de fa un parell de setmanes i que ha tingut ja èxits importants, que si voleu després us comento. Gràcies. Mm-hmm. Com es pot ajudar precisament? És a dir, l'objectiu de la campanya quin és? Portar oxigen a l'Índia? Com es pot ajudar des d'aquí? Efectivament, aquest és l'objectiu. La Índia necessita oxigen, no només al sud de la Índia, tota la Índia necessita oxigen. I com es pot fer arribar? Doncs el que nosaltres podem fer aquí, com a ciutadans, no? com a societat civil, és fer aportacions. Això és el que podem fer. Les nostres aportacions tenen moltes formes, però ara realment la més necessària és l'aportació econòmica. És que cadascú, en la mesura que pugui, faci una petita aportació. Així s'ha aconseguit, en dues setmanes hem aconseguit coses importantíssimes, amb petites aportacions de cadascun de nosaltres, aportacions que poden ser de 5 euros, o poden ser de 20 euros, o poden ser de la quantitat que vulguem. Però així s'ha aconseguit, penseu, només en dues setmanes s'ha aconseguit poder adquirir un generador propi d'oxigen per l'hospital. Això és fonamental. Fonamental perquè això vol dir que ja no depenen només de l'oxigen que arriba de Bangalore, que és la ciutat de referència gran al costat de Anantapur. I s'ha aconseguit una cosa que és fantàstica, que és que pugui sortir el primer vol d'emergència humanitària cap a la Índia el divendres. Vol solidari, molt que més s'ha emplenat de material sanitari imprescindible ara en els hospitals de la Índia. Tots aquests diners, totes aquestes donacions, com es vehiculen? A través d'una pàgina web de la Fundació Vicente Ferrer? Sí, jo invito a tothom que vulgui a entrar a la plana web. És molt fàcil. La plana web de la Fundació és fundacionvicenteferrer.org. fundacionvicenteferrer.org. Ja veuran que només en la portada hi ha un espai justament per canalitzar totes aquestes donacions, que es poden fer a més a través d'un Bizum. És molt àgil la manera de poder aportar, i insisteixo, qualsevol aportació és benvinguda, qualsevol aportació és importantíssima en aquests moments. Parlant d'aportacions, si no vaig errat, la Universitat de Rovira i Virgili, la Universitat de Tarragona, ha donat uns 5.000 euros, no? Sí, em sento molt, molt, molt orgullosa de la meva universitat. La veritat és que la campanya s'inicia en primer lloc dirigida a la societat civil, i la societat civil ha respost fenomenal.
Però és cert que ara ja, en els darrers dies, institucions públiques de tot tipus estan sumant doncs, aquesta crida d'emergència sanitària i la meva universitat, la Universitat Rovira i Virgili, en pocs dies va aprovar aquest donatiu o aquesta donació de 5.000 euros. Per tant, molt agraïda a la URB, molt agraïda a la Comissió URB Solidària, que és finalment qui ha aprovat aquesta donació, sí, efectivament. Laura, què creieu que està fallant a l'Índia? Com és que està impactant d'aquesta manera tan brutal el coronavirus en aquests moments a l'Índia? Bueno, hi ha diferents factors, Ricard, jo crec. Mira, ells passen una primera onada de la Covid, una primera onada bastant lleugera i, de fet, es recuperen fantàsticament. És a dir, quan aquí nosaltres estàvem patint en els pitjors moments de la nostra crisi a la Índia i tots ens preguntàvem el per què, no havia pràcticament incidència de Covid. Què succeeix? Doncs jo crec que potser tres factors. Un és que relaxen els costums. Bueno, ho acabem de veure, el que passa. Acabem de veure aquí el que passa quan de sobte et deixen fer i tu tens la sensació de que has superat la crisi. Doncs grans celebracions multitudinàries a la Índia, multitudinàries, penseu que és un dels països més poblats del món, grans celebracions multitudinàries, d'una banda. D'una altra banda, es relaxa també la vacunació. És a dir, la sensació d'haver superat la pandèmia significa que molts ciutadans decideixen no vacunar-se. També és veritat que arriba a la Índia aquestes campanyes que es produeixen aquí de por cap a certes vacunes i allà és veritat que molta gent decideix no vacunar-se. Tercer factor, el sistema sanitari a la Índia és molt fràgil, molt fràgil. El sistema d'hospitals, el sistema d'instituts de recerca bueno, no dic instituts de recerca, sí, assistència sanitària, tant pública com privada, molt fràgil. Jo crec que aquests tres factors conflueixen, segurament hi ha més, que jo no sóc capaç d'analitzar, però aquests tres segur que conflueixen perquè de sobte arribi aquest segon tsunami, aquesta segona ona inevitable. I la pandèmia ha impactat directament en els projectes amb els que estàveu treballant des de Tarragona i des d'altres punts de Catalunya de la Fundació Vicente Ferrer? És a dir, s'han deixat de fer coses que s'estaven fent a l'Índia per culpa de la Covid? Sí, Ricard. Tot s'ha paralitzat. Tot. La gent té molta por. Bueno, tot des de bona part del personal espanyol que hi havia a la Fundació ha tornat cap aquí. Els projectes propis, que ja són tot projectes propis, s'han aturat, els nens han hagut de tornar, tots els nens de totes les escoles de la Fundació han hagut de tornar a les seves cases, nens, sabeu que la Fundació treballa molt amb persones amb diversitats, capacitats funcionals, per tant, tots els nens i nenes han tornat cap a casa, les dones que treballen en els tallers han tornat cap a casa, i a l'hospital de referència de la Fundació, que és l'Hospital de Batalapali, s'ha dedicat o està dedicat en aquests moments només a Covid. Els 245 llits només atenen pacients greus de Covid. Això vol dir que aquest hospital, lògicament, no pot prestar l'assistència necessària a altres tipus de malalties, a altres tipus de situacions que segueixen, com tots sabem. Per tant, òbviament, ha afectat directament a la Fundació. Creieu que serà difícil doncs, recuperar el ritme que portàveu, els projectes que tiràveu endavant abans de la pandèmia? És a dir, que ara ve una època complicada, fins i tot quan se superi el més greu de la crisi sanitària? Sí, ara ve una època molt complicada, sobretot per ells. Estan parlant de dos a quatre mesos en tornar a tenir uns índexs controlables de pandèmia. Això és molt de temps. És molt de temps per un país i per una zona, en aquest cas, la del sud de la Índia, pobra, amb una escassetat de recursos, amb molta gent que viu de la terra, de lo poc que dona la terra allà. Per tant, costarà molt superar això. Però bueno, no ens fa por. Tots els que col·laborem amb la Fundació, i segur que hi ha molta gent que ens escolta, que ha visitat l'Hospital de Batalapali, que ha visitat la Fundació La Índia, sabem que amb moltes mans i amb molts cors es aconsegueix tot i, per tant, també es aconseguirà superar aquesta situació. D'això n'estic convençuda. I malgrat tots els entrebancs que tenim, vosaltres des d'aquí organitzareu aquest any la Caminada de la Llum. Recordem que aquesta és una activitat, si no m'equivoco, ja n'heu fet tres edicions aquí a Tarragona.
La fareu aquest estiu, és la previsió, o encara no ho teniu clar? Sí, la farem i a més la farem amb més força que mai, és a dir, la farem pensant ara en la Índia, pensant ara en la situació de la Índia. La farem, l'any passat ja, com estàvem ja en període nosaltres també de semiconfinament, vam passar la modalitat online de la Caminada de la Llum. Les dues primeres edicions van ser presencials amb un èxit brutal. La primera edició va ser només a Tarragona, la segona edició ja es va obrir a altres ciutats de Catalunya i l'any passat ho vam fer mig presencial, mig online. Enguany segurament, dic segurament perquè vaja, ens falta acabar algun petit detall, però tornarem a fer el mateix format, és a dir, petites curses de grups petits de forma presencial, però també fer-ho online perquè cada un pugui, en el moment que vulgui, dedicar aquests passos, aquesta caminada a la Índia i el suport que necessiten ara. Recordem, Laura, com funciona la Caminada de la Llum i si, precisament, arran del que estem parlant de la situació actual a la Índia, aquest any els objectius varien d'alguna manera. Efectivament. Tu ho has dit, Ricard, fins ara els objectius s'han anat dedicant, o els recursos aconseguits s'han anat dedicant a diferents objectius, hem fet habitatges, hem contribuït també a crear generadors d'energia propis i enguany seran, òbviament, recursos dedicats només a portar oxigen a la Índia, que és el que ara necessiten. Com funciona? Doncs ben aviat obrirem ja les inscripcions a la Caminada de la Llum. Llavors, tothom que vulgui, de Tarragona, però de tota Catalunya, podrà inscriure's des d'allà on estigui. Llavors, si la seva ciutat organitza algun petit grup de la Caminada de la Llum, pot participar presencialment. Si no, no és problema. Es descarrega el seu dorsal. En el moment que vulgui, pot fer aquesta caminada, 12-13 quilòmetres, una cosa bastant assequible, que fins i tot la pots fer en diferents dies. I amb les inscripcions que aconseguim, arrepleguem aquests recursos que enviarem directament a la Índia per l'oxigen que ara necessita. Mm-hmm. Tenim data? Serà el juliol com altres anys? Segurament serà el juliol, encara ens falta definir exactament la data, però la setmana, entre aquesta setmana i setmana que ve ho farem públic, segurament estarem parlant de juliol. El que passa és que la modalitat online es permet dilatar aquest període i, si no recordo malament, l'any passat vam fer tot un mes sencer. És a dir, des del moment que tu t'inscrius pots fer la caminada tu en qualsevol moment, durant, crec que aproximadament va ser un mes. Mm-hmm. Molt bé, doncs aquesta és una de les activitats centrals i prioritàries aquest 2021 de la Fundació Vicente Ferrer, aquí també a Tarragona, aquesta Caminada de la Llum, de la qual n'estarem pendents, però de moment el que hi ha en marxa és aquesta campanya extraordinària per aconseguir recursos, per aconseguir material sanitari, sobretot oxigen, per enviar a l'Índia en el marc d'aquesta situació, d'aquesta segona onada tan greu que estan patint de coronavirus en aquell país asiàtic. Avui n'hem parlat amb Laura Román, la representant a Tarragona de la Fundació Vicente Ferrer. Laura Román, moltes gràcies per les teves explicacions i que vagi molt bé aquesta campanya. Moltes gràcies, Ricard. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a Laura Román. Avui la convidada, la protagonista d'aquest Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.